Sormendi, que igual no us sona, és un 3 estrelles Michelin al País Basc, però a més, si penseu que aquesta és la part més interessant, tenim 2 restaurants més estrellats, més un restaurant a Tòquio i un restaurant a París. Sí, abans de començar, una cosa que us volia dir, en català va bé per tothom, sí? És que jo no parlo mai català i ara tinc ganes, la boca. Les paraules no tinc. Doncs això, penso que és quelcom important, per què? Pel tema de la contextualització. És a dir, no és el mateix elaborar una carta de vins pel perfil de client i pels recursos que un té a Londres, a Tòquio o a Bilbao. No té absolutament res a veure, d'acord? Com que tenim una horeta, més o menys, vaig decidir que preferia no portar cap mena de presentació perquè senzillament puguem parlar del que us interessa. Interpreto que la majoria dels que esteu a la sala sou restauradors o esteu en el món de la restauració o teniu algun tipus d'interès envers a com elaborar cartes de vins, no? D'alguna manera. I és per això que estaria molt bé que, sense, a més aprofitant la sala que és petita, sense cap mena de pudor, em talleu quan us vagi bé per a demanar allò que vulgueu, per fer la pregunta. A l'hora de fer una carta de vins i de forma personal, si voleu ho estructurem una mica en el què, en el com, en el qui, en el quan, d'acord? Perquè és important. En aquesta sala hi ha gent que fa altres cartes de vins i que això ho entendrà molt bé. Perquè el primer factor més important és l'on. On fem una carta de vins? On estem? És a dir, no és el mateix fer una carta de vins a 500 metres d'aquí, a Barceloneta, que fer una carta de vins a Barcelona Castellana. No té absolutament res a veure, d'acord? Perquè el context és diferent. En primer lloc, i és una cosa que molta gent oblida en molts casos, per la sensació física de l'emplaçament on estem. És a dir, en un lloc eminentment calorós, un no pot intentar elaborar la mateixa carta de vins que en un restaurant d'alta muntanya als Alps suïssos, com tinc companys que fan. No té res a veure, no té res a veure. I d'aquí el canvi estilístic de molts restaurants que s'estan fent a poc a poc. No sé si la majoria teniu restaurants o treballeu en restaurants a l'entorn de Barcelona? Sí. No? Sí? Hi ha gent que no? Per exemple? Estudiants de sommelleria. També és estudiants de sommelleria. Doncs res, la feina que tindreu serà en molts casos d'adaptació, de flexibilitat, d'acord? Per què dic això? Dic això perquè en molts casos, oblidem el territori. Això ens passa molt a molts llocs. De fet, a la ponència de dalt ja s'està... Però no pagarem, no sé si... Sí. De fet, a la ponència de dalt ja s'està parlant de la riojitis, ja se n'estava parlant, d'acord? Riem tots, no? Perquè és això. Jo, com algú que treballa al País Basc, doncs què us he de dir, no? Sabeu que el País Basc és el lloc on històricament han anat a parar tots els estocs de Rioja de totes les èpoques, no? Per mi es tracta d'aprofitar el territori, d'acord? Jo, per exemple, elaboro cartes on sempre hi ha una bona part de Rioja. Sempre hi és. Per què? Perquè tinc accessibilitat a coses que realment són interessants. El gran problema de la majoria de restaurants no és el què ni el com, ni qui fa la carta, és qui es passeja a la sala venent el vi. I això és qui fa la diferència. Això és el que fa la diferència. Perquè, i això va pels estudiants, que és fantàstic per animar la gent, indiscutiblement la figura que genera millor rentabilitat en el món de la sommelleria, en el món de l'hostaleria, sou vosaltres. I això no té discussió. Qualsevol empresari amb una mica de sentit comú ho veu. No hi ha un sou en un restaurant que en base als recursos que necessita genera més diners. Això no existeix. És una posició que no existeix i aquesta serà la vostra posició. Per tant, com a somellers, hem de ser empresaris. Perquè és el que som. Som empresaris.
Després hi ha empresaris ètics i empresaris amb menys ètica, per això passa el mateix tot arreu, no? Però és el primer que som empresaris. És a dir, jo, quan començo a treballar en un restaurant, agafo una certa quantitat de material, d'estoc, amb un valor econòmic i en genero un altre. I jo què li faig a aquest material? Res, no el toco. Jo vaig tenir la sort de treballar en una experiència que segurament a l'hora de crear carta de vins és la més dura que puguis tenir a la teva vida, de ser head sommelier per el Ritz-Carlton més gran d'Europa, que està a Tenerife. Està a la costa sur de Tenerife, és l'Alabama. I a part d'un 2 estrelles, més una altra estrella, tenia 14 restaurants. D'acord? En aquests 14 restaurants hi anaven perfils de bevedors i perfils de gent amb un cert interès gastronòmic més amunt i més avall. Hi havia un restaurant italià, hi havia diversos restaurants amb un perfil molt més elevat, però un s'havia d'adaptar d'alguna manera, d'acord? I les exigències no són mai les mateixes. Per què? Per el perfil de client. El perfil de client segurament és el repte més important. És a dir, jo com a restaurador o jo com a sommelier he d'entendre quin és el perfil de client que jo tinc a casa meva. D'acord? Què cerca aquest client? Però no puc actuar només en relació al que cerca aquest client, sinó que jo li he de donar alguna cosa. És a dir, restaurants, avui en dia, segons la meva forma d'entendre-ho, evidentment, hi ha una proposta gastronòmica, hi ha una proposta culinària, i la gent ve per aquesta proposta gastronòmica, no? No venen perquè els servirem a taula allò que ens demanen, sinó que venen perquè els durem la nostra proposta. Perquè els posarem a taula allò en el que nosaltres creiem. Doncs en el món del vi és exactament el mateix. El que passa que aquest és un concepte que costa molt d'assolir, d'acord? Que la gent vingui a casa i els donem de veure allò en el que creiem. I això és fumut d'assolir. No només és fumut d'assolir per al client en alguns casos, que seu a taula i vol seguretat, sinó que també és fumut d'assolir per aquell qui gestiona el negoci. Per què? Perquè interpreta que és un risc. I sí, estem en un risc, evidentment, però també és un risc muntar un restaurant, poso exemples, sense gaire experts a la llengua. També és un risc muntar un restaurant de fusió asiàtica sense complexes i molt oberta al cor de Madrid. I n'hi ha un que té un èxit salvatge. Diversos, però no parla d'un altre. Però podem posar exemples molt més petits. També és molt arriscat muntar una taverna basca a Barcelona, com pot ser Manlleu, amb una carta de vins formidable, realment formidable. La gent hi va per menjar, evidentment. Quants grans bevedors hi van? Molts grans bevedors. Per què? Perquè s'obren grans ampolles. I aquest és l'altre element. I quan parlàvem d'això, dèiem justament que la rentabilitat de la figura del sommelier és enorme. La rentabilitat de la figura del sommelier és indiscutiblement enorme. Per què? Perquè nosaltres no modifiquem el material, no el toquem. Quan fèiem formació per a grans grups de treball de la gent de la sala a Ritz-Carlton, parlàvem sempre d'això. I els diré una cosa. Estàvem en un moment, parlem de fa 4 anys, més o menys, i estàvem en un moment de l'alçada de la gastronomia en la banda de la cuina. I hi havia aquest sentiment, que ara està canviant, afortunadament està canviant molt, hi havia aquest sentiment de que qui s'enduia tot el mèrit, i d'aquells que es parlaven que estaven en primera plana, era sempre la cuina. Això afortunadament ha anat canviant, perquè senzillament no era just. I ara s'ha mogut. I davant de grups de treball molt grans, entre 80 i 100 persones, quan fèiem formacions, jo els deia: senyors, nosaltres tenim la capacitat màgica, i és realment màgica, d'agafar això i sense transformar-ho, perquè en realitat no ho estem transformant, no li estic fent res al producte, només posant-ho en el lloc adequat, canvia de valor. Hòstia, no n'hi ha pas gaire de feines com aquestes, no? Només es tracta de contextualitzar allò que tens. Agafar quelcom i posar-ho en el lloc correcte, en el moment correcte, i donar-li valor de forma intrínseca. Això és formidable.
És màgia, és pura màgia. Per mi, l'altra forma de parlar de cartes de vins té molt a veure amb el quan, d'alguna manera. Quan fem una carta de vins? D'això no s'ho fa molt, per exemple, a Barcelona, a tantes altres ciutats, però en quin moment fem una carta de vins? Què és el que cerca el client? I podem tenir molts objectius diferents. Podem tenir un objectiu merament econòmic, hi ha molts restaurants que tenen un objectiu merament econòmic. L'altre dia, a Itàlia, a Montalcino, en un esdeveniment, parlàvem amb un company meu que és cap de sommeliers del Georges Sand a París. I em parlava de les seves polítiques de costos. Em deia que ells tenien una política de cost mitja, una salvatjada, del 19%. Imagineu el que simbolitza això en una carta? Ho podeu visualitzar? Una política de costos del 19%. Compra 19 y vendo a 19%. ¿A quin preu ven? 100. Què significa? Que després de la cadena de distribució i comprant vins que, no sé, per vosaltres un vi de qualitat en quin rang de preu es mou? A partir de quin rang de preu? Depèn del target, del client. Sí, però en el marc de la distribució, en el marc del comerç, els vins de qualitat, no diré de qualitat, els vins que us agraden? A partir de 20. ¿Pero a qué nivel? O sea, ¿que te gusta para poner en una carta o para ver en un restaurante o para comprártelos tú como consumidor? Bueno, yo espero que aquellos vinos que me gustan como consumidor puedan encontrarlos en las cartas de vinos. Sí, pero yo digo a la hora o sea, como sommeliers, a la hora de hacer una carta de vino. Me refiero, o sea, por ejemplo, un vino yo creo que para decir un vino de calidad, entre comillas, es lo que tú has dicho, que depende mucho en qué contexto nos movamos. Exacto. Claro, depende del tipo de restaurante, a partir de ahí tenemos que, porque cuando hablamos de lo que tú estás contando de restaurantes con sommelier y restaurantes que ofrecen una oferta gastronómica que la gente viene a lo que tú has dicho, a lo que tú les ofreces, es perfecto. Y aquí ya tenemos la figura del sommelier, pero yo me encuentro día a día con los restaurantes de un nivel medio que no tienen sommelier, que no tienen personal cualificado y que mi misión es hacer una carta. Entonces ahí es donde donde voy a lo de qué es un vino de calidad, o sea, de calidad, perdón, hasta dónde tengo que llegar para que haya rotación en la carta. Por eso te pregunto, que voy un poco por ahí. A lo que es el mundo más real, no al top ni a quien solo vende vino de €1 el litro. Me refiero a la clase media, ¿no? Es el problema que yo me encuentro día a día. Por ejemplo, una pregunta que has dicho que te interrumpa. A mí me interesa mucho. Ponemos añadas en las cartas, sabemos que para hacer una carta correcta tenemos que poner añada, pero en cuanto pones añada, empieza la lluvia de problemas. ¿Cuál es tu? ¿Qué me dirías? Perdona si no. me interesa mucho ya que estás aquí a aprovechar. Es que la pregunta es muy pertinente. La pregunta es tremendamente pertinente porque en la parte del cómo hacemos las cosas está el tema del formato. Respecto a eso, en primer lugar, es cierto que en muchos sitios, ¿vale?, la carta de vinos es un elemento que se defiende solo. Funciona solo. ¿No? Funciona solo por solo hay un motor. Hay muchos restaurantes donde solo hay un motor. Y el motor es que la gente tiene sed. Es la necesidad básica. Pero es verdad. ¿Torno en catalán? Sí. Perdoneu. Como quieras. Sí, va bé per tothom, la gent té set, és una necessitat bàsica, però és que si pensem en el món de la gastronomia, en el món de la restauració, jo a vegades vaig a llocs, no?, que et demanen consell i tal, i diuen, no, és que nosaltres podríem fer això, i els dic, vale, però arribeu a servir aigua a tothom? Tothom té pa. Perquè fins que no tens les necessitats bàsiques cobertes, no penses en anar més enllà, no? Primer que tothom tingui aigua, pa, i que arribem a servir tothom abans que es mori de gana. Aquesta és la primera necessitat, no? I quan tinguem això fet, pugem de grau, d'alguna manera. Relatiu als preus. La contextualització envers el restaurant. A mi la meva experiència em diu que en funció de l'interès que tingui una persona en el món del vi i en allò que veu, i compte, perquè l'interès és per vosaltres,
No és que la persona ve i té ganes de buidar-te la carta de vins. Es tolera entre un 35 i un 60 del valor del menú. No del tiquet total, del valor del menú. Això és la tolerància, sempre contextualitzant-ho, a Espanya. Parlem de Londres o de París, i ja és una altra cosa. I aquest és un altre problema que tenim si parlem de Barcelona. Perquè ens hem ajustat a les grans capitals europees en moltes coses, però en això no. Però en això no. Per què? París, Londres. Si aneu a qualsevol gastronòmic i no gastronòmic, compte, obrir una ampolla de vi per menys de 30 euros és una missió impossible. És una missió impossible. S'ha de beure cervesa. És una missió impossible. Menys de 30 euros no hi ha una ampolla. Per què? Perquè les polítiques de costos fan que per sobre d'un 25 no treballa ningú. Què vol dir? Que si compro a 10, vinc a 40. I la realitat és aquesta. Ara, la meva qüestió és que aquesta és una baralla real, una baralla que per cert tindreu ben aviat, no pateixo. Una baralla en la que, ja estem aquí, en vez d'això no tinc pissarra perquè això és interessant. Vostè què prefereix? Guanyar 100 i gastar 40? O guanyar 60 i gastar 15? Quan entrem a un restaurant, si hi ha restauradors, perdoneu-me, donaré problemes, us anirà a la llarga. Preguntem això. Quan tenim gerència, quan tenim direcció, seguim la gent a la taula i diem: senyors, actuem com a empresaris, perquè hem d'actuar com a empresaris. És el que som, manipulem diners, actuem com a empresaris, i després que cadascú apliqui l'ètica que vulgui. I per mi és molt important. Seguim a taula i diguem on volem arribar. Vostè què prefereix? Un consum més alt, gastant més diners, o prefereix que entrin més diners a casa però que n'arrisquem molt pocs? I això de què dependrà? Això dependrà d'aquella persona que sigui la inversora o que sigui la propietària del risc que hi vulgui posar. I ja està. Això, al final de comptes, absolutament és el que hi ha. Això no ho podem canviar. Jo, per exemple, parlant del meu company del joc sol que li fan treballar el 18% de cost, imagineu-vos obrir quelcom de bo. Ja no parlem d'obrir Riojas, ja no parlem imagineu-vos somiar en obrir Borgonyes. Qui les obrirà? Comprar a 50 vol dir vendre a més de 200. Segur. Mínim a més de 200. És molt difícil. I aquest és un gran problema que hi ha gent que sí ha entès. Nosaltres a Espanya tenim clients que venen d'altres llocs del món a obrir ampolles. Venen a obrir ampolles. Jo tinc restaurant, jo tinc clients que venen al restaurant i venen a obrir ampolles. Però no clients del Helsinki ni de Berlín. Tinc clients de Bonn, de la Borgonya, que venen a obrir ampolles que no poden obrir a casa seva. Per què? Perquè és molt senzill. Si volem valoritzar el vi, hem d'invertir la piràmide. És a dir, jo he d'entendre que en el meu restaurant, i he de ser honest, en referència, que una persona vagi a buscar una ampolla, te la presenti i l'obri, i et posi determinades copes, i la rendi, pot ser, val X. I aquest és el meu preu mínim d'ampolla. D'acord? I sí, i amb això estic completament d'acord. Jo he de ser conseqüent amb el meu preu mínim d'ampolla. És a dir, si jo penso que el mínim que ha de valer una ampolla en el meu restaurant és 20, jo puc satisfer les necessitats de gent que vol coses molt bàsiques, sense cap mena de problema, al meu preu mínim d'ampolla. Per què? Perquè he de pagar el meu personal. Ara, si el que volem és generar intensitat, generar que s'obrin grans ampolles, generar diners, i en aquest generar diners comprar més, i així és com es respira la vida de les grans cases, com hi ha tantes, malauradament, el que hem de fer és intentar que la gent tingui interès en fer un salt i en anar més amunt. Exemple evident, el cava. Tots veneu cava, no? A casa vostra?
Molts anys. Ara jo anava. Vale. Bombolles. Per vosaltres, quin és el preu mig de... Clar, és que una mica en referència a el que ella comentava, intentem anar als restaurants de preu mig, ¿vale? Jo, per exemple, dubtes que se'm venen al cap és, quin número mínim de referències o quin màxim, més que mínim, hauria de tenir un restaurant mitjà, perquè, per exemple, poso un cas que és un preu supermitjà, mitjà 30-35 euros de coberts. Jo tinc més de 200 referències. 35 euros persona al ticket mig. Sí, vale. I pots, o sigui, més o menys. I, clar, jo em trobo que la meva carta és molt extensa, i tot i que l'he feta molt dinàmica, clar, això més de 200 referències de vi, bueno, no, és molt visual, tens un mapa de Catalunya, ho he fet per moments de consum amb totes de Vila, bueno, una fórmula que tinc. Però em trobo que la gent la veu i un 5% em demana dir mirant la carta. Molts és que necessita, perquè veu tan fluid que sí, bueno, saps que s'agòbia, s'acabada. Perquè clar, quan tu vas a un restaurant com el teu, com seria Can Roca, la persona que ve probablement o en sap molt o farà veure que en sap perquè ho ha de fer. I bàsicament et gastes tants diners que normalment un percentatge bastant elevat és molt sensible al món del vi, és molt coneixedor, etc. És difícil trobar-lo, però tornem a una mica a la realitat, que és el gran percentatge dels restaurants catalans i espanyols. Clar, jo dubtes que se'm plantegen, i ara intentant reduir, és el tema del número de referències. Quantes tu creus que hauria de ser el màxim? Perquè, per exemple, a mi molta gent em va dir, estàs boja, no hauries de passar de 50. Això m'ho va dir tothom, distribuïdors, bla. Però aquesta és una pregunta que se'm fa. I no t'hi vas fer ni cas? No. M'encanta. Bueno, però t'haig de dir... Sí, ¿Tienes mucha rotación? No, tinc un problema molt heavy que és que se m'acaba una referència i com que treballo amb molts distribuïdors i em demanen un mínim de 100 euros de comanda, molts cops, clar, o sigui, potser en una setmana se m'han acabat pins de 7 distribuïdors però que no arriben a aquest mínim de comanda. La gestió és complicada, ¿sabes? Per tant, sigo teniendo rotación, pero me pasa esto, que me encuentro que esta semana se me ha acabado una referencia de ese distribuidor. Y después la gestión del stock, que es donde lo guardas en el restaurante, y neveras. O sea, todo esto es como... saps? Això és una cosa, que tu com et mouries a nivell de referències, que jo crec que això pot ser interessant per tots. Si carta o no carta. Sí, la qüestió és quina és, o la meva necessitat, perquè evidentment tu no has fet això per necessitat, i això és importantíssim. Qui creix és perquè actua molt més enllà de les necessitats bàsiques, i això és evident. Molt probablement atreguis un client que la resta de restaurants en aquest rang de preus no trauran, i justament per aquest detall. Ara, evidentment quan faig una carta de vins puc somiar, però he de pensar en la viabilitat. D'una carta de vins. En una cosa, per exemple, molt bàsica que jo veig i que penso, el format. Tu tens un format editable? Sí, però perquè jo treballo en design, o sigui, jo tinc aquesta sort, però clar, jo ho penso, no tothom té... perquè tinc una agència de comunicació, aleshores, clar, m'ho faig tot jo, però clar, jo ho penso, si algú li ha de demanar al dissenyador anar canviant la carta, el dissenyador al final t'engega, perquè on li imprimeixes la carta? Aquesta és la coberta de la carta, és una altra perquè es va gastant. L'autonomia és superimportant, és a dir, jo mai a la vida tindria una carta de vins no editable. Imposible. Llamamos a un diseñador, nos van a hacer la carta más bonita del mundo, en 3D holograma y que nos canta la traviata y luego se nos acaba una añada. Es que yo he montado una empresa que, en 2 minutos, no me quiero ni vender ni nada, pero la verdad que me está yendo súper bien porque estoy cubriendo esto que te has explicado, o sea, de hacer a prestadores que se olvide del vino, cambiamos las cartas, las diseñamos y las llevamos para que las coloquen, les controlamos el stock, les hacemos botellería, les servimos, o sea, y por eso, o sea, es como que dices, ostras, estás llegando al restaurador, ¿no?
Y a mí me preocupa mucho, que me interesa mucho escucharte hoy por este tema, porque se me plantean cosas como, por ejemplo, formatos de carta. Lo de las añadas es que me lo encuentro cada día. Ponemos, o sea, una carta que no lleve añadas es mala. Una carta que no lleve añadas no es necesariamente mala, solo tiene un problema. Y es que es muy difícil, es decir, si tienes una persona detrás que va a explicarte lo que pasa, no hay ningún problema. Si me encuentro una carta con X años, sin añadas, pero con referencias que realmente son interesantes, donde veo que hay trabajo, me da igual. Me da igual, porque yo cojo la persona que hay y veo que hay un trabajo y digo, què abrimos? Llévame tú. Perquè, parlant d'això, quin és el percentatge de gent que arribarà i dirà no, mira, si no tens finca alargat a 2013, el Joan Ganguera no lo vi. Ya, pero eso te vas a encontrar uno cada 1000. Pues eso es lo que hay. No creo que no poner la añada en la carta de vinos si tenemos mucha rotación y mucho volumen sea un problema. Yo no crec. Vale. Per mi el problema és la manca de feina a l'hora de fer una carta de vins. Perquè un percentatge elevadíssim de cartes de vins, tots ho sabem, les fan directament distribuïdors. I quan deixem que un distribuïdor, amb tot l'amor del món que ho fem, perquè ho fa molt bé, ens fa la carta de vins, Solo te pones un perdem identitat. Claro. Perdem identitat i no tenim criteri. I això es perd. Això es perd. Eso es lo que yo, por ejemplo, ves, es trabajar con todos los distribuidores y poder hacer cartas súper ricas. Y en lo que tú te refieres de cuántas referencias, yo creo que se trata de tener una carta equilibrada, o sea, de tener, ¿no? Al final, tal vegada, 200 referències, quin número de coberts tens? Vols començar? Sí. 40 dintre, 30 fora. 70. No veig tan salvatge tenir 200 referències per aquest volum de coberts. Ara, tal vegada, més que el número de referències, hauries de mirar en com escales aquestes referències. En com escalar. Quin preu mínim l'ampolla més barata? Per un menú d'aquest volum? Per un menú de 35 euros menú. Sí, un restaurant mitjà. Preu mig. Sí, tu creus quina... Quan és l'ampolla, el preu més a punt perquè la gent sempre es queixa. Dius, sempre demana cervesa perquè troben que és molt cara el vin, val? Quan val una cervesa? 2 i alguna. 2 i algo. Perfecte. Si són 2 persones, clar, si són ja 4, els dius, home, si t'hi deixes l'ampolla de vi, però bueno, saps? Però per això jo sempre, tu per exemple, quin preu de vi? Aquest seria més a baix d'això, tenir una ampolla de vi és infravalorar o... Home, és evident, és evident. Digue. No, bueno, un poco en referencia a ¿qué es realmente mejor tener dentro de los 6 o 7 categorías básicos que vamos a tener entre tipos de vinos, aperitivos y olorosos y tal? Tener unos límites, autolimitación por el propietario o el sommelier y tal, en el entorno de unos 10 o 12 por cada, o ir como seguramente hemos visto, yo he visto algunas cartas de vino que son páginas de páginas que ya suman a los 300 y pico etiquetas. Con el, para mí, opinión, de correr el riesgo de que vas a tener unas, por un lado, excelencias o simplemente que vas a tener unos vinos que nadie lo va a pedir, que vas a tener en el reserva y tal, que vas a convertir dentro de la bodega del restaurante una crianza que quedará al final una gran reserva y a ver si es tomable. Que también es como la carta de vino es parte fundamental del comercio del establecimiento. Es evidente. Es evidente. Hay que, por un lado, es el tema este del turnover, digamos, que vas a tener algunos vinos que te van a quedar ahí como en el mausoleo. Pero eso sucede cuando uno no entiende cuál es su establecimiento. O te pasas comprando un número de botellas. Tú si quieres tener muchas, también has de comprar 2, por ejemplo. O sea, no compres, venga, 12 botellas, sino lo que tienes que hacer es, claro, es una gestión más complicada porque has de pedir cada semana, has de estar controlando todo el stock, pero al final es pedir 2 de cada y así sí que
y cambiando la carta constantemente. Sí, Eso es Y si tienes mucha suerte, serás diseñadora gráfica. Yo, por ejemplo, soy un desastre. Soy un auténtico desastre. Pero lo primero que me preocupo es tener una carta diseñable por mí mismo. Aunque lo haga mejor, lo haré. Lo haré, que es muy importante. Ahora es una imagen también. Yo conozco sitios de vinos de mucha categoría Sí. y son como pizzerías, por ejemplo. Sí, a veces completamente fuera de... 300 euros. No, pero a veces tiene una carta que es imagen, la gente le dice, hostia, tú no te dirás, pero dirás, ostras, hostia, tengo un guita, 300 euros, hostia, qué guay, ¿no? Ya sensorialmente pensas, hostia, aquí se menjarà bé, tu. Pero, sí, pero... I se convierte en una ampolla, o ni la tena. O ni la tele. ¿Vale? Ni la tele. No lo sé. Pero, ¿ves? Eso... Yo no me arriesgo a la energía de pararla porque me casa la tena. Eso es Porque eso no se Eso es un cambio de mentalidad que lo vamos a vivir. Lo vamos a vivir. Lo vamos a vivir, y lo digo yo, que lo vivo, por cierto, por desgracia, a los niveles más altos. Lo vamos a vivir. Dios mío, tienen, con el ejemplo muy sencillo, ¿no? Tienen único, tienen gas sencilla único 2009 en la carta. Y tienen Louis XIII, coñac a copas. Perfecto. Y tú los podéis tener. Solo necesitáis una tarjeta de crédito. Es lo único que necesitáis. Y fondos. ¿Vale? Y lo podemos tener todos. Eso no tiene nada que ver con el lujo ni con la exclusividad. Cero. Lo que tiene que ver con el lujo y con la exclusividad, a mi modo de entender las cosas, es el trabajo de alguien que busca determinados elaboradores con capacidad de abastecerle y de dar una calidad a un precio genial. Fija, just abans parlaven de, he posat l'exemple del Joan Manguerat, de la Tarrosa, un producte de Montsant. Teniu a dalt una noia, la Imma, que fa dins de la Conca de Fons. Està allí. No t'havia vist, em consti que no t'havia vist. Que fa vins a un preu, fan vins a un preu molt acceptable, i que si un no vol empènyer a multiplicar per 5 i per 6, que malauradament és el que passa, seran un valor bestial a la carta. Seran un gran valor. Per tant, el valor en una carta de vins és la feina que hi hagi darrere. I és la intransigència en no treballar únicament amb vins de mercat que sabem que no ens donaran problemes. Per què? Porque si yo compro uva crianza, no voy a tener un problema en mi vida. No voy a tener un problema en mi vida, pero estoy dando alguna cosa al resto diferente a lo que ofrece mi vecino. No. Entonces, ¿por qué tengo que venir aquí y no allí? Sí. Jo volia fer també altres restaurants en assessorament, tornant al tema una mica del número de referències, com el Twitter. Continuo pensant que, si no us podeu dir clar, continuo pensant que és una valenta. Sí. Que quedi clar que és una valenta. La meva pregunta és, a tothom també, és, clar, als bars de vins, cada cop tots més veiem cartes molt dinàmiques. Que vol dir, cada 2 setmanes canvio tota la carta, porto, no sé, 40 referències, però és que cada 2 setmanes canvio una carta, perquè soc un bar de vins, que no és el meu cas, els restaurants que porten res. La meva pregunta és, veus aquest futur factible per als restaurants que no es posicionin clarament com a bars de vins, Paramant, el que sigui, o sigui, soc un restaurant mitjà, de tiquet mitjà, posem el mateix exemple, 140. Creus que sommeliers tindrem la mateixa llibertat, possibilitat de ser tan dinàmics en cartes de vins? No dic cada 2 setmanes, no sé, imaginem-nos cada mes, cada 2 mesos, potser no canvio tota la carta, però faig una mica d'estacionalitat, que encara... Jo no tinc clar si existeix l'estacionalitat de les cartes de vi, però bueno... Jo el que tinc clar és que el mes d'agost... Quins veus per al dinamisme de les cases? Jo el que tinc clar és que ahir quan vaig aterrissar a Barcelona el mes d'agost no tenia gaires ganes de veure Privat. Home, aquesta estacionalitat sí. Per mi això compta. Compta i compta molt. Compta moltíssim. I si no, mira, un que tampoc té un preu de tiquet mig tan alt i que probablement més del 50% de la facturació va per la beguda i no per la beguda, i no per menjar, per pillar més. Això sí, però la meva pregunta és, creus que els consumidors, que cop que ho hem de jo torno a un restaurant, vaig cada mes, cada 2 mesos, torno, ostres,
Vale. Veus un equilibri allà o no? Vale. Jo el que dic és, en una carta de vi, vale? Jo faig cartes de vi per a restaurants de menor grau, d'acord? Vol dir que no et puguis atrevir a posar vins d'una tipologia que qui seurà a la taula no coneixerà? No, no vol dir això en absolut. Pots fer-ho. El que està clar és que, i això és evident, un client que seu a la taula, vale? Hi ha determinades coses que pots posar a la carta, sí? Que el faran sentir segur. No? I la majoria de la gent és així. Jo estic agafat aquí. No? Estic agafat aquí, que estic còmode perquè m'apoyo i no cauré. Si tu el vols fer anar fins allà, ell sol no hi anirà. Més val que l'agafis i que es trobi segur. Llavors, si l'agafis tu, ell fa mig camí i tu l'altre, ja hi som. Llavors sí, però aquesta confiança l'has de generar. L'has de generar. I si tu estàs allí cada dia, la generes segur. La generes segur. Tu o un altre. Jo ho sento com a consumidora, Sí. O sigui, és com quan vaig a rebaixes i em veig totes les maletes blanques, tal, i m'atabalo. Quan veig vino blanco, i m'atabalo. O sigui, jo necessito poques coses i no boniques posades. I necessito que es venguin sols. O sigui, jo ara estic fent cartes, per exemple, mediàtica, com el Balam o el... no sé com Ribas, i el que estic fent és, com són locals que potser no tenen un sommelier, que es venguin sol els vins i que conceptualment el meu pare feia la carta del bulli. I encara em diu, escolta, em critica la meva manera de fer cartes. Però és que jo trobo que ha de ser conceptualment el rotllo del restaurant, amb la doble fet amb hashtag. Hi ha qui criticaria la manera de fer la carta del bulli. Sí, no, en el seu temps sí, però per mi el que és important és que menys és més, és igual que els restaurants. O sigui, és que he vingut a parlar amb la meva parella, amb qui sigui. I a mi em reia moltíssim, precisament el sommelier, la seva feina que ha de fer és seleccionar. O sigui, és que posar vins bons ho sap fer tothom, i si no, Fer les coses senzilles. T'agafes una via, és que... Fer les coses senzilles. Atractives. És que estic presentades d'una manera atractiva. Per tant, per això et deia que el que tu has fet és extremadament valent. Però estan molt atractius, tot és moment amics, vins econòmics amb els col·legues, moments sense per no Però tu ets cansar. una professional, però No et hi ha dic una altra. però et dic una altra cosa. Jo quan vaig amb això, veus que hi ha clients que volen sempre el mateix. O sigui, les persones, per desgràcia o per sort, jo me n'adono i jo fins que no he vingut això no me n'havia adonat que és hombre de costumbres. Jo quan vaig agafar jo el restaurant, la gent m'ha vist vint d'allà, jo vaig fer un canvi i de cellers que abans hi havia amb l'antic propietari. I la gent em deia, ya no tienes esta bodega, però enfadats, els clients i jo, no, però te recomiendo uno que és igual, a més eren bolles, misma zona, misma todo. Y el tío era, no, pero es que a mí la marca que me gusta y que siempre he bebido, i llavors, el tema de la rotació, que jo volia fer-ho a saco, te n'adones que sí, però segons on estigui, potser ella, que està al Pepa Pla, Barcelona, Open Mind, no sé què, s'ho pot permetre més, no? No ho sé. No, jo imagina't un restaurant però com un poble superclàssic, no és... es pot jugar, però hi ha referències que és veritat que almenys les has de mantenir una miqueta, perquè jo, per exemple, he aconseguit acostumar al client al meu gust. Això ho he Sí, aconseguit. pero lo que decías ¿Qué tú, pasa si no hay nadie? Esa es la pregunta. Es esa. ¿Qué pasa si no hay Però nadie? si no està cada dia la sommelier o el sommelier. Vale. Y mi pregunta, perdonad, pero mi pregunta es, ¿qué pasa si en un restaurante no cocina nadie, sino que cocina todo el mundo? ¿Cómo se llama ese restaurante? McDonald's. Yo no lo he dicho, ¿eh? Sí. Yo no lo he dicho, pero si en un restaurante nadie cocina, ¿quién está ahí detrás? Nadie. Pero hacemos una marca. Ese restaurante se llama así. Yo entiendo que evidentemente hay cadenas, hay necesidades económicas diferentes. Yo desde mi punto de vista, pues lo voy a decir, yo, trabajando para Ritz-Carlton tenía restaurantes de 2 estrellas y tenía sitios de playa, chiringuitos, y para mí el gran reto era hacer que la gente bebiera vinos honestos. Y se conseguía, Se conseguía con esfuerzo, pero la gente puede beber vinos honestos. Evidentemente no puedes lanzar a la gente a beber ancestrales sucios, que yo me bebo con una alegría tremenda, pero no puedes lanzar a todo el mundo a beber eso.
Entonces lo que hay que hacer es mitad para ti i mitad para mi, no? O sea, és una mica transigent, no? Amb aquestes coses. A quants restaurants tens somiller? Perquè la realitat no hi ha tants restaurants que hi hagi somillers. Una altra cosa és que hi hagi aficionats, cambrers, que estiguin interessats en el món del vi, però molts d'ells no generen la carta de vins. Aquest és el problema. I te'n vas després a on hi ha persones qualificades, somillers qualificats, com pot ser la Sella de Can Roca, et presenten una carta impressionant, que dius, si mai de mirar tota aquesta carta per escollir un vi, llavors o busques alguna especial per varietat o per alguna marca en concret que a tu t'agrada, o directament ja parles amb el somiller i que t'aconselli. Però en un restaurant de la mitja normal, inclús més baix que el que parla ella, allà no hi ha ningú, o pràcticament ningú, que et pugui aconsellar. Llavors la carta, si li poses moltes referències a aquell client, se'n va cap a aquesta marca de tota la vida. Si no hi ha somiller, sempre és una carta molt extensa. No, però... Però si no, jo per exemple, jo no estic al restaurant, jo dic uns actualitzo que estic aquesta setmana, però jo agafo els cambrers i vaig a l'ABCD. Els deixo tot superben programat. Però tu estàs allà? No. Però encara que no, però que és molt difícil trobar un lloc on hi hagi una carta feta i que hi hagi algú que et pugui dir l'ABCD. Vale, ara, disculpeu, però tens. Jo arribo a qualsevol restaurant, saca la taula, demano el menú i li demano el cambrer. Perdona, però els calamars de la romana, és que la meva companya és celíaca. Hi ha algun problema? No sé. I el cambrer es mira terra i marxa. És exactament el mateix que si li demano, disculpa, aquest cava és més dolç o és més sec? És la mateixa. Si el personal no està format, jo entenc que és dificilíssim trobar personal format, jo em torno boig, absolutament boig. Jo entenc que és difícil, molt difícil trobar personal format, però si quan el tens no el formes, tal vegada el problema sigui de tots dos, no? D'uns i dels altres. Que si tienes una carta dinámica y no formas constantemente al personal... No, eso no va a funcionar jamás. Eso no va a funcionar jamás. A mi m'agradaria preguntar, Sisplau. el tema preu, com que hi ha tant accés a la informació per aplicacions, per web... Molt bona. Com defenses un marge d'un 19, ja ningú ho espero, però d'un marge sobre el preu del vi o de la beguda? Que no sigui... Com ho defenses? A veure, Perquè diuen... com defenses... Que torni després el client. La pregunta és, com defenses un marge de preu que no ens hem atrevat a dir, com defensar un marge de preu indecent? No sé, normal. Normal. Definim normal en aquests restaurants, per entendre'ns. Perquè parlem tots la mateixa llengua. Definim un marge de preu normal. Que el com que compres a 10, a quan ho vens? Menys d'un 2. D'un per 2. Menys d'1 per 2. Ja. Mira, te digo una fórmula, a ver si te parece correcta. Mira, es el precio de coste más el IVA, ¿vale? Entonces, o sea, el precio de coste más IVA, cargarle un 30% que viene a ser el precio que puedes encontrar a la venta y luego cargarle un precio, o sea, por servicio, por descorche, que puede ser 6 euros, 7, 8, depende de donde esté. Eso nosotros es más o menos lo que solemos aplicar, no sé si está bien o está mal, pero yo creo que es justo para el cliente y para el restaurador. Pero es que el IVA, perdona, el IVA es aplicable el tributo. ¿El? No puedes coger coste más IVA y aplicarle el beneficio. El No IVA es lo sé, mismo no que lo hacer. ¿no? El IVA es el impuesto Ya, de la ya. vino. Igual que el coste, el precio de costa, lo que tú quieras ir a ganar al vino, y luego aplicar el IVA al És resultado. por 10. O sea, pero tú, por ejemplo, para Ardeu. Para ver, En un bueno, restaurant. depende de que compres. o sea, pero... Para mí, lo obvio es hacerlo piramidal, ¿vale? Para mí, lo obvio y lo que funciona es hacerlo piramidal, ¿vale? ¿Qué venderás más? Aquello que está aquí, ¿no? Aquello que está aquí. Vas a tener una parte que se llama crianza, indiscutiblemente, ¿no? Vas a tener una parte que son burbujas en precio tal, vas a ver, ¿vale? Para mí, el objetivo de cualquier empresario de restaurante, y si no es así es fallido, sintiéndolo mucho, es que en vez de estar aquí, quiero estar
aquí, ¿no? Ese es el objetivo. Pero, y esto sucede en muchas casas, ¿eh? Dicen, no, la más exclusividad, el más lujo, tenemos que hacerlo, ¿no? Ponerlo fuera del alcance de la gente, ¿no? Tiene que ser piramidal, es decir, si la mayoría de gente está aquí, intentemos que esto esté bien definido. Es decir, mi mínimo será X, ¿vale? Y yo que abomino el hecho de encarecer los vinos mucho, porque no me parece ético que por tirar un corcho ganemos determinados precios, determinadas cifras, ¿vale? Soy capaz de rectificar las cosas aquí. ¿Por qué? Porque si la persona que está ahí lo único que busca es el precio más barato de la carta para salir del paso, si nuestra función también es pedagógica, te toca penalizar eso. Disculpa, te toca. No has simplificado mucho de tirar el coche. O sea, hay más cosas detrás. Sí, hay muchísimas más cosas detrás. Sí, es evidente que sí. Un coso de copas, por ejemplo. Sí, pero que tampoco tiene mucho sentido a veces que la gente por un vino sí que lo tiene que cobrar muy caro y si te tomas dos Coca-Colas es que a lo mejor en una mesa, o sea, se trata de que nosotros como sommeliers, o sea, intentemos que la gente no cargue tanto los vinos para que haya rotación, porque es que si no la gente se asusta y bebe Pero, sitios es que no se vende vino, es porque está muy caro. Para que haya rotación aquí, porque aquí ya la tienes. Aquí ya la tienes. Bueno, depende. Y si no la tienes, es que la gente bebe cerveza. Sí, pero que hay sitios que a lo mejor el precio de partida dices, agüita, ¿eh? Ah, eso es otra cosa. Claro. Eso tiene que ir en contexto. Hablábamos antes de porcentajes. Tiene que ir en contexto con mi local. Cuando hablas de la tolerancia del 25-60 sobre el precio del menú, ¿qué te refieres? O sea, que como mucho puede ser un 35-60. Hablo de la media en general. Hablo del público medio en general. Sí, la media del público en general va a tolerar este gasto en relación a la comida. Eso es muy mental, es tremendamente mental. Es decir, yo salgo a cenar con mi pareja y tengo 100 euros, ¿no? Vale, perfecto. Si gasto 50 en comida para los dos y gastamos 50 en bebida para los dos, vuelvo a casa y me siento culpable. ¿Vale? Mentalidad. Si gasto 65 en comida y 35 en bebida, me parece equilibrado, ¿vale? El péndulo está ahí, es decir, ese es el péndulo, ¿no? ¿Qué porcentaje me resulta adecuado porque he salido a cenar? Pero en esta bebida también está el agua y el café, no solo el cambio. Sí, eso es así, ¿eh? Sí, eso siempre lo contabilizamos todo junto. Y el gin tonic. Y el gin tonic. ¿Del 35 al 60 habías dicho? Al entorno del 35 y el 60. Hay clientes que te van a tolerar el 60% de ese valor, ¿vale? Y que se van a ir a casa bien. Eso depende del interés de cada uno. Una cosa, amb això que has dit d'incloure o no incloure l'anyada això, clar, tu per exemple entres en comparació, t'agrada un vi blanc, un vi rosat, i tu el demanes i et penses que es portaran el 2018, però et porten el 2017 o en el pitjor dels casos el 2016. Què fas? Més bo per tu. Primero tacarlo, ¿no? Así está, a lo mejor está bueno. No me depende del rosat. No, és un blanc o un rosat, sí. Clar. Provar-lo, no? Primero. Però això és incongruència, d'alguna manera, no? Això és no treballar bé. Penso que aquesta pàgina l'hauríem de passar ja. Penso, personalment. Però treballar amb anyades o no, home, si tens algú a darrere amb un mínim d'interès, si la gent s'ha de treballar, si tu no tens una persona encarregada amb això i entens que hi ha una part, comptabilitzar sobretot, és a dir, hi ha una part de la meva jornada laboral que es dedicarà a la gestió d'això. Hi ha molta gent que no ho entén. Hi ha molta gent que no entén que això significa que una part de la jornada laboral s'ha de dedicar a la gestió i s'ha de dedicar a la gestió. Però és que més, si una persona dedica una part de la seva jornada laboral a la gestió, segurament aquelles 2 hores tenen una productivitat econòmica molt més alta que l'equivalència de les altres hores. És a dir, si una persona seu en un despatx i es mira les xifres generals, això s'ha de fer. Quan vols fer una carta de vins, tu no pots fer una carta de vins sense les xifres de l'any anterior a l'altre. Lo difícil és fer una carta de vins, lo realment difícil és fer una carta de vins de cero. De cero, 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 patatero. Eso es muy difícil.
I podries donar consells més específics, referents a quins tipus de denominació seria convenient tenir, si vols centrar-te només en un tipus de denominacions, 2, 3... Vale. La carta estàndard senzilla, d'acord? És la que tots hem vist, on primer tenim tipologies, no? I a dintre d'aquestes tipologies tenim denominacions d'origen, no? Que impliquen territorialitat, impliquen un espai determinat. Què és el que passa? El que passa és que si tu no coneixes els territoris diferents, i no tens per què conèixer, el client no té per què conèixer res, quan un seu a taula no té per què conèixer res. Allò ja l'espanta i és quan torna a la paret, que és on estic molt bé, i riu una crida. Jo per a cartes d'aquest estil el que he fet és una cosa. Quan seguis a taula, la primera pregunta que t'has de fer és què vols veure, no? Tal vegada fer una carta on els territoris tinguin menor importància i la tipologia del vi tingui major importància és més interessant. Jo algunes cartes de les que trobo que millor funcionen són aquelles en què espumosos, frescos i vibrants, espumosos, cremosos, blancs aromàtics y lleugers. Todo el mundo sabe lo que es un arco aromático. Vale, entonces, ¿dónde está el truco? ¿Dónde está el truco? El truco es que dentro de cada tipología yo intente meter a todo tipo de bebedor, ¿vale? Entonces, si yo cojo una tipología, que es la de los negres concentrats i foscos, com a nom de tipologia, i agafo vins d'un rang de preu molt alt només, aquella tipologia no la tocarà ni Déu. Si jo agafo una tipologia i ho detecto mirant els números de l'any anterior i jo dic, hòstia, tinc una tipologia de vins, d'acord? Que és la de blancs aromàtics, que funciona fantàsticament. Perfecte. Però si tinc 3 referències, aquí sí que la puc ampliar 5. I l'amplio una mica més amunt. El territori és important a la carta de vi? El territori sí. El vi ve d'una zona determinada geogràfica, no el pots desvincular del territori. Me sembla super fora de lloc. Pots dir blanc, refrescant el que vulguis, i terroir, perquè el vi té terroir. Perquè si no ens podem posar un vi que no es faci de terroir. El que passa és que estem parlant de cartes de vins per a un perfil de consumidor que no ha sentit mai la paraula terroir. Com jo i com tu quan vam començar, igual que tothom. Però algun dia vam fer el pas, perquè vam veure que hi havia un terroir i vam tenir interès i vam buscar. No es pot desvincular o descontextualitzar el vi del seu lloc. No, però això... Territori imprescindible. I tant, però el teu criteri d'ordenació en la carta de vins no té per què ser el territori. El territori anirà lligat a la referència, sempre. Però el teu criteri no té per què ser la territorialitat. Varietat, no separis una cosa, el producte de la seva essència, varietat. I no elaboració o per el teu criteri estètic de divertit o no sé què. Això sí que és un criteri bastant... Perdona, els vins segueixen tenint el mateix origen, els posis o no els posis, i tu pots especificar l'origen d'aquell vi. El que passa que si ordenem per territorialitat, estem parlant de contextualització, de perfils de bevedors, estem obligant aquella persona que obre la carta de vins a tenir uns coneixements previs que tal vegada no tingui. Bueno, però també ho fan amb el menjar, El menjar, producte, quilòmetre zero. El formatge, la producte bàsics de hortalisses, patates, amb la carn, que estan fent a tots arreu. Sí, però afortunadament no estem tan desvinculats del món dels productes alimenticis del menjar que del món del vi, que estem desvinculadíssims. El públic mig està desvinculadíssim del món del vi. Pero es una tendencia interesante, ¿no? A poner todos los vinos por proximidad del territorio, yo lo veo muy interesante. Sí, es otra modalidad. Hombre, si tú estás en una zona, primero has de tener vinos de incluir de variedad de uva, incluso 4 pinceladas de elaboración, nada, crianza, y quien lo quiera lo lea y quien no. La información que tú incluyas en un artículo, no significa, no se desenlaza de la tipología en la que lo pongas. Es decir, tu pots agafar el criteri que tu vulguis en l'ordenació d'una carta de vins. Tu aquí pot ser el que vulguis. Exacte. Tu pots posar frescos i a la nota...
Vino Pasqual, 10 Catalunya, o 10 tal. Quin és el perfil de consumidor que ve a taula? Depèn de la restauració, depèn del lloc... Exacte. Doncs la carta de vins és un element que explica en quin restaurant estic per al meu tipus de lector. I ja està. I què és millor? Vendre una ampolla i guanyar 10, o vendre 10 ampolles i guanyar 10? Vendre una ampolla i guanyar 10, o vendre 10 i guanyar fa menys, no? Si no és el mateix. O vender dos i ganar, ¿cuánto? Vendes una y ganas 10 euros. O vendes 10 botellas y ganas 10 euros. O sea, ganas un euro por botella. Federico, ¿por qué no me ¿Qué es mejor? Vale, por una. No. Vale. Pero si marginas menos, La pregunta és més fàcil, fem rotació. Sí, la pregunta és boníssima. La pregunta és boníssima, perquè des d'un punt de vista logístic, empresarial i de feina, com menys execució tinguis i major profit, millor va. Això és de calaix. Però, això no et genera gent que vingui. Però això depèn dels que dins. Si vens... Tant si tu baixes molt els preus, com si tu els baixes molt i els preus superats al restaurant del costat també... Has de buscar menys. Clar, al final pagues la taula que quan estudies un bitllet et passa i... Tiene que ser dentro de algo justo, pero justo para todos. Y dar, o sea, y siempre favorecer la rotación del vino. Yo creo que... Luego hay tus gastos que esos están ahí antes de partir de... Si hi ha rotació, i el client la Que la gente no tenga miedo de pedir botellas en la mesa. Com fer que la gent esdevingui més entès el teu propi local, a part de les teves espigues i tot, per pujar, perquè quan es consumeixi més, hi hagi més rotació, es puguis pujar preus, com ho explicar? Hi ha una part que jo moltes vegades veig que tothom oblida i que quan mires finals d'any, quan mires comptes de finals d'any, dius és que és genial. Nosaltres tenim la capacitat d'això amb l'experiència. És a dir, l'experiència on comença? En el primer plat que posa a la taula, no? L'experiència pot començar abans, amb quelcom que tu veus. I l'experiència quan acaba, quan posen l'últim plat que tens a la taula, no? No estic dient cap meravella. No estic dient res de sobrenatural ni res que no haguem pensat tots. Doncs la majoria de gent no ho fa. En tots els restaurants on jo he treballat, cada cambrer que aixeca l'últim plat i que neteja o fa el que sigui, o agafa el que vingui a ser fins al nivell més bàsic, abans de passar els dolços, cada cambrer, en cada taula de cada restaurant del meu grup, li demana al client si li ve de gust algun dolç per acompanyar les postres. Que un 10% et diuen sí, l'any que ve serà un 15%, no pateixis. I aquell perfil de bevedor ja coneix quelcom d'altre. Si no li haguessis preguntat, mai. Aquesta és l'altra opció. Molta gent diu, no ens arrisquem, sobretot no ens arrisquem perquè la gent no demana, la gent no ven. Sí, però no tenir oferta és la forma més fàcil de no vendre res. El més fàcil de no vendre és allò que no tens, això és indiscutible. Ara, sempre depèn del criteri que hi hagi a darrere. Otra forma també de vendre és... Quants? 10. No sé si... Otra forma de vendre també seria els dolços, com postres dolços, o sigui, postres líquids. Hi ha gent que diu, està molt plena, a la que va de menjar, i està molt plena, no m'entra res més. Bueno, però un postre líquid sí. I llavors agafa. El primer que te pregunten és què és un postre líquid. Llavors hi entren els dits dolços, els que vulguis i més. Dit dolços, i abarcant tota la gamma. I és una forma de veure... És que els dolços han de més. Jo conec un tio a Madrid que té un garito de tapioca i ven... ¿Cuántos venen? 400 magnums de fina tradición al año. ¿Cómo ho fa? Lucina. ¿Cómo ho fa? Bueno, pues tiene una croqueta, que es la croqueta, es croqueta y fina tradición. Y eso tiene un precio. Si quieres tu croqueta, la bebes con tu fino. Això és genial. Penso que s'ha de tenir fórmules, és a dir, l'ideal és fer apropar el vi a la gent. I això de gent. Sí, però, i respecte al que comentàvem abans, intentar fer apropar el vi a la gent, aquí estàvem parlant en el sentit d'entrem en la zona del màrqueting, no? Desvinculem el vi dels elaboradors,
No, per mi, el format de l'economia i la qualitat té paràmetres estàndards. Exacte. La qualitat té paràmetres estàndards. Per mi... I això és el que hauríem d'establir. Com som capaços de trobar bons vins a preus raonables, perquè per alguna cosa som sommeliers, perquè degustem, tastem i sabem distingir. I aquest és el problema també, no és tot qüestió de diners. No, evidentment, el valor que es troba en anar a quelcom... Jo hi ha llocs als que vaig perquè sé que aquella persona disposa de tal referència i la compra a un preu a la que el resta no podem, perquè té una relació especial amb X persona. I això és familiaritat, cadena, és humanitat, no? Això no és desvincular, jo penso, el vi. Per mi, desvincular el vi de la part humana i de la part del territori és elaborar vinos para jóvenes, cuya solución para que los vinos para jóvenes, los jóvenes beban vino, es hacer moscateles con 20 gramos de azúcar residual con etiquetas de 5 colores. Però a mi, el que em fa mal és això. A 6 euros. Sí, el que em fa mal és això. A 6, si tens sort, clar, és que el que em fa mal és això. A mi no em fa mal, veure cartes de vins que siguin més divertides o el que sigui i que després el que hi hagi darrere sigui bo, hi hagi qualitat. Sí, per exemple, hi ha vins a copes i abans he sentit un comentari a dalt, el senyor Socarrats, que deia que per referència en una copa de vi a 3,50 a la copa, que ja sé, demana l'ampolla. A mi m'ha sonat una xirriada. Que millor que demà. ¿Por qué? Que a 3,5 euros era muy caro una copa de vino. Segons el Socarrats... Era muy caro. Muy caro. 3,50 una copa de vi, clar, sí, el comentari ha sigut, si ho he sentit bé, home, si m'han una copa, em fes una copa de vi i me cobran 3,50, ja me van la polla. Bueno, claro, depende que vi Vale, llavors, el que hem de pensar, i aquesta discussió l'hem tinguda recentment, el que hem de pensar és quin és el valor origen del producte que estem venent. Com que estem venent vi, el vi és fruita. És a dir, us posaré un exemple molt senzill i terrible, tremendo, que està al País Basc. Com val una ampolla de sidra? Ja ho està. Una cascarada? Depèn de la gent que compres. Depèn de la gent que compres. Com val una ampolla de sidra? Per 6 euros, 7 euros, no? Com val una ampolla de sidra? Sí. Vale, el País Basc, i això és territorialitat, per mi, el País Basc és un territori amb una orografia tremenda. No hi ha llanura. Per tant, maquinització, zero. Per tant, s'ha de podar a mà. Per tant, si compres un quilo de pomes, rendiment d'extracció és 60 i pico, 70%, no? I llavors has d'elaborar i vendre a 5 euros, 3 euros de cost, 2 euros de cost l'ampolla. Qui fa sidra? Ningú. Resultat, el 90% de las sidras vascas que son zumo de manzana concentrado que viene de Alemania. Por eso no tienen de oro. Ese es el resultado de dir no, hem de baixar els preus perquè si baixem els preus perquè els elaboradors no poden fer fruita i si no poden fer fruita no hi ha vi i llavors sí que no hi ha territori. Clar, aquest és el tema, llavors s'ha de defensar un preu mínim de les coses que són, no? Això passarà amb el cava ara. No passarà, està passant. Està passant. Sí, però per això no? Es tracta d'apel·lacions i de diferències entre forma d'entendre la territorialitat, no? Però si em deia el del preu, però com... Aquesta és una altra pregunta molt bona. No sé si és pertinent, no, d'alguna manera, però el término DO a veces nos aporta y a veces no. Es decir, per exemple, el Cafè de Catalunya, que parlen, que comentem, té la fortuna de que englobes quelcom de que si no seria viable. Per tant, és positiu, sobretot aquí té públic internacional, no? Però, posant altres exemples, tota aquesta colla de grans elaboradors que estan fent vins dels més immensos del sud d'Europa a la zona de Cadalso de los Vidrios, a Madrid i a Gredos, pues no hi ha manera que políticament tinguin una DO. Solució molt senzilla, qui mana és el territori. Sierra de Gredos, solventat. I s'ha d'impulsar, que això mateix que ha passat amb el cava, no? Hem tingut un drama terrible, no? Amb una DO cava, no? Vaig arribar a casa i vaig dir, hòstia, no tinc cap... Vaig agafar la carta de vins i dic, jo he de trucar a la dissenyadora gràfica perquè ja no tinc cap cava dintre de la DO, no? No tengo 50, pero no me queda ninguno dentro de la DO. 50 referències, molt senzill. Pretes 2 vegades el bitllet
i solidaritat, no? En el cas de Treta de Déu, perquè el que mana és el territori. Aquí a mi no és normal, no? De la Rioja. Com? O sigui, que se fes un vi a Tonerato o a Tenerés i que no sé si es deu Rioja. Seria increïble. Sí, però és el mateix. Pues aquí passa igual en el Clava, és una casa de marrets. I era molt bé. Sí, però bueno, això és una altra discussió, si hi ha necessitat de parlar de Déu com a tal, o si per contra parlem de territori únicament, no? I passem més enllà perquè a vegades podem estar d'acord o no estar d'acord amb la forma d'entendre la tipicitat de quelcom d'una denominació d'origen. Podem estar d'acord, no? N'hi ha que són més obertes i més neutrals, i n'hi ha que són molt més tancades, no? És una mica diferent. Hem d'acabar ja? Bueno, no sé si us queda alguna pregunta o alguna... Sí, yo por ejemplo tengo dos categorías muy marcadas en las cartas. Una es que recomiendo impulsar al máximo, porque sabemos clarísimo. Tintos delicados y ligeros. Tintos oscuros y densos. Todo el mundo entiende todo el mundo. Todo el mundo sabe que quien quiera algo concentrado, jugoso y que me sacie, lo va a encontrar. Y está ahí. Y lo puede encontrar por muchos medios, ¿eh? No tengo por qué comprar... no tengo por qué comprar, no tengo por qué... ¿entiendes? Puedo conseguir eso por otros medios también. En algunas cartas no, para mí eso no tiene interés, porque eso no cambia el perfil de vínculo. Lo que pasa es que si no tienes capacidad de gestión para poner la añada, pues tienes que crear una carta que pueda competir con una carta de expresos. Claro, pero es que